són dos textos que parlen de moltes coses, però bàsicament parlen del terrorisme. Crec que en un sol Déu parla del terrorisme islàmic i Dona no reeducable parla del terrorisme d'estat, concretament de l'assassinat per part de, no se sap qui, de la periodista Anna Politkovskaya. Fa uns anys, per tot el que havia investigat i tot el que havia publicat sobre el conflicte txetxè, sobre la guerra entre Rússia i Txetxènia. Són dos monòlegs. Estilísticament estan escrits de la mateixa mà, però el tema, el plantejament, la forma són molt diferents. En el cas de Crec en un sol Déu, en el cas de la Rosa, és una actriu que interpreta tres personatges. En el cas de la Míriam, és una persona que explica què li va passar a la Politkovskaya, a vegades en tercera persona, a vegades en primera persona, a vegades revivint-ho com si fos l'Anna Politkovskaya. Crec que la força és que no són coses noves per nosaltres. La força d'això és que en el teatre tot agafa una dimensió nova, és a dir, coses que ja les has sentit, que gairebé ja no hi ets sensible de tant que les veus, de tant que les contemples cada dia, de cop i volta allò es fa nou, és com si no te les haguessin dit mai, com si mai ningú t'hagués parlat de la Politkovskaya, com si mai ningú t'hagués explicat una part de les contradiccions del conflicte palestí-israelià. Jo crec que és una mica com una vida quotidiana d'uns dies, no passa més d'un any, de tres persones que no estan íntimament lligades, que no es veuen, que estan en llocs diferents i que tindran un destí impensadament comú. Crec que la feina nostra ha estat voler enviar una mica, no la transformació, que és impossible, sinó d'enviar una mica l'essència, l'olor, el que viu en cadascuna en les seves situacions, importi l'edat o la cara o el cul que tinguin. No està donant una opinió o una solució o una comparació de dir aquests són els bons o aquests són els dolents. Això, allà cadascú el que rep, no? Elles s'expliquen. Una té una motivació per fer una cosa. L'altra segueix una línia en la seva vida de correcció i de justícia. L'altra està allà perquè li han enviat, com la podien haver enviat, com ja l'han enviat a Bòsnia o a al Japó, on sigui, saps? No hi ha una confrontació de qui té raó i de qui no en té. Neix d'un personatge que sí que va existir. El que passa que ni el Lluís, quan me va proposar de fer aquest monòleg, va dir no l'hem d'imitar, aquesta dona, perquè realment el de menys és ella en si, la seva persona. No es tracta de fer aquesta transformació teatral, sinó de fer que una persona que va ser objectiva en les seves paraules, i que realment l'Estefan el que ha fet és agafar molts dels articles que ella va escriure i d'això fer-ne una dramatúrgia amb una evolució de la seva implicació en crescendo i, per tant, fins a límits, com ja se sap, i que no és cap sorpresa ni cap misteri, sinó que ella va dir que si s'implicava, s'implicava fins a la vida i no hi havia un altre límit i que per això tenia aquest sentit psicopaton, no? Que dic jo, que va portar la seva professió fins al límit, no? Doncs aquests textos, Stefano Massini els agafa, ens ha fet una dramatúrgia com per veure-la amb ella, el seu grau d'implicació, però això una mica seria tot el de menys, no? L'exposició és tan bèstia i tan crua perquè és igual d'objectiva que era ella i per això penso que és difícil de fer, és difícil d'escoltar
perquè l'acte teatral ha de passar a un segon pla, perquè realment és un teatre polític, un teatre de denúncia, declaradament, no? I per tant això implica unes altres molles que has de tocar perquè això sigui interpel·lació directa com el que ella feia, no? Un viatge, no? des de la seva observació fins a la seva implicació, fins a la seva desesperació, fins a la seva desaparició, no?